mío. Quiere decir que esto es nuestro. El govern espanyol prepara un nou pla Renove de cara al 2020 per impulsar la substitució de vehicles contaminants per altres de més nets i poder complir així les exigències de la Unió Europea. La millora de l'autonomia dels cotxes elèctrics i el descens dels preus prevista en els pròxims anys obren noves oportunitats a aquests vehicles, com s'ha pogut comprovar aquest cap de setmana a la Fira Expo Elèctric. Un gran avantatge que té el vehicle elèctric és que és silenciós. Per tant, per què no combinar la música amb el silenci dels vehicles? La mobilitat elèctrica va fent camí. En aquesta edició de l'Expo Elèctric, la Fira dels Vehicles Elèctrics, ja hi han participat prop de 70 expositors. Però què és el que encara frena l'arrencada definitiva d'aquest mercat? I l'altre punt és el preu. Estem parlant d'un cotxe de 30.000 euros, però bueno, n'hi ha molts de cotxes de 30.000 euros que no són elèctrics i encara s'estan venent. I en 4, 5, 6 anys podrem veure un vehicle elèctric de 12, 15.000 euros. Un altre dels temors dels automobilistes encara és l'autonomia, però això també està canviant a marxes forçades. Tenemos clientes que ya han hecho más de 340 kilómetros con el vehículo de autonomía real. Nosotros tenemos que ser capaces de planificar cuáles son nuestras rutas, qué es lo que podemos hacer para poder realizar una recarga e ir con la suficiente capacidad de la batería y con la autonomía suficientes. En el cas de les motos, en canvi, sembla que ni el preu ni l'autonomia siguin tant problema. I sempre s'acaben decantant a partir de 50 km diaris, ja comencen a pensar i els hi surten els números. Ja hi ha fins i tot fabricants catalans que s'estan fent un lloc en el mercat europeu amb les administracions com a principals clients. De fet, estem fent proves amb l'Ajuntament de Barcelona. En aquest moment hi ha dues motos al carrer equipades de policia. Ja s'han fet algunes entregues amb altres policies a Catalunya. El fet, però, és que mentre el mercat de motos i cotxes elèctrics va madurant, ja estem assistint a un boom de tot tipus de bicicletes i patinets.